algunes històries dels països catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. Si parlem de l'any 1789, a qualsevol amant de la història de seguida li vindrà al cap la Revolució Francesa. I és que aquell any es va produir un dels fets més importants de la història de la humanitat. La revolució política que es va viure a França va ser un fet de tal magnitud que fins i tot l'hem pres com a frontera temporal per donar per acabada l'edat moderna i com a inici de l'edat contemporània. L'antic règim, sustentat sobre els pilars de la monarquia absoluta, l'aristocràcia feudal i el clergat moria per deixar pas a un sistema liberal i constitucional, econòmicament industrialitzat i dominat per la burgesia. Per primer cop es parlava de la sobirania popular i de l'existència d'uns drets ciutadans fonamentals i inalienables. Però aquell 1789 van passar més coses al món. Sense anar més lluny, Catalunya també va viure el seu propi fet revolucionari. Parlem d'allò que coneixem com a rebomboris del pa. Als anys 1787 i 1788, la collita de blat a Catalunya fou nefasta. Això va significar una pujada del preu de la farina i, per tant, del pa durant els mesos de gener i febrer del 1789. Les autoritats, però, van anunciar una nova pujada de preu per al 1 de març i la gent va dir prou. El pa, un aliment de primeríssima necessitat, ara ja era a l'abast de molt pocs. Tot just, la nit anterior a aquell 1 de març, és a dir, el 28 de febrer, una multitud va sortir als carrers de Barcelona i es va dirigir a l'únic obrador de la ciutat que tenia llicència per a coure pa i que era en mans privades des de l'any 1767. El van assaltar i se'n van endur el pa, la pasta crua i preparada per entrar al forn i tots els diners. Des d'allà, aquesta multitud es va dirigir a les fleques que tenien permís de venda i posteriorment a les cases dels seus propietaris. El que estava passant a la capital catalana va córrer com la pólvora i de seguida s'hi van afegir a l'amotinament altres ciutats catalanes, com Mataró o Vic. Rafael d'Amat, el baró de Maldà, va deixar per escrit la narració d'allò que estava passant. En la nit del 28 de febrer, havent donat nova ordre al govern sobre augmentar els preus del pa, al mateix temps de ser car, no podent-ne menjar per lo tan dolent, especialment lo moreno, s'ha alborotat de mala manera lo poble baix, passant a cremar totes les barraques del pa i lo pastim, havent començat l'alborot a 7:45, posant foc a la primera barraca de la boqueria a 7:45 i en seguida a totes les demés. Lo senyor conde d'Assalto tingué que fugir de Palacio i escapant, no sé si a la ciutadela, per la quimera que li portaven, per voler-lo matar, havent fet arreglar la cavalleria per seguretat de sa persona. L'exèrcit, comandat pel capità general Francisco González de Bassecourt, més conegut com a comte de l'Assalto, va actuar amb extrema duresa contra els manifestants i la revolta, lluny d'aturar-se, anava a més. Així, l'endemà, la gent ja no demanava que s'aturés la pujada del preu del pa i la llibertat dels detinguts, demandes que foren acceptades. Ara, tota aquella gent exigia que es rebaixés també el preu d'altres aliments, com la carn, l'oli i fins i tot el vi. Malgrat que el bisbe de Barcelona va acceptar de deixar d'aplicar un impost religiós sobre el blat que entrava a la ciutat, les autoritats s'hi van negar, en un principi, a acceptar més demandes d'aquella població famolenca. La situació es complicava per moments, i el govern de la ciutat, els nobles i els representants gremials van organitzar patrulles per combatre els manifestants. Hi van haver detencions i l'exèrcit es va preparar per bombardejar la ciutat. Carles IV va destituir el comte de l'Assalto per al monarca Massatou i va imposar com a governador de la ciutat el sanguinari comte de Laci. El nou governador arribava a Catalunya amb ordres inequívoques del monarca espanyol. La primera, no complir cap dels compromisos que havia contret amb la ciutadania de Barcelona el comte de l'Assalto. Cap ni un. La segona,
actuar amb la màxima duresa en l'aplicació de la repressió, sense miraments de cap mena. El primer que Laci va fer fou executar diversos amotinats a la forca, així com ordenar un centenar de deportacions. Les seves tropes reprimien els manifestants a cops d'espasa i van ocasionar diversos morts. Entre les persones condemnades a mort hi havia una dona, Josepa Vilaret, de sobrenom la Negreta, i que avui és considerada a la capital de Catalunya tot un símbol de lluita i tenacitat. I és que cal destacar que les dones van tenir un paper cabdal i protagonista durant tots els dies que va durar la revolta. La qüestió és que la crueltat de l'enviat del rei espanyol fou de tal magnitud que fins i tot el propi baró de Maldà va ser molt crític amb la repressió de l'exèrcit i va optar per fer el que va fer moltíssima gent de Barcelona: marxar de la ciutat el mateix dia de les execucions com a senyal de protesta. La llàstima per esta pobra gent ha entristit quasi a tot Barcelona i moltíssims d'un i altre sexo se'n són anats fora i jo també amb mos 3 estimats fills. Certament, a Catalunya a tothom li semblava una barbaritat intentar resoldre un problema originat per la fam a base d'execucions, cops d'espasa i deportacions. I el governador, enviat pel rei espanyol, amb la seva crueltat, va acabar aconseguint el que semblava impossible: cohesionar sectors ciutadans, polítics i comercials enfrontats fins a aquell moment, i que ara tornaven a veure que quan els conflictes en terres catalanes s'aplicaven solucions espanyoles, aquests conflictes mai no acabaven bé per als catalans. Benvolguda audiència, ens retrobem ben aviat aquí amb una nova història dels Països Catalans. Que acabeu de passar un molt bon dia. Algunes històries dels Països Catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.